Hola a tots i totes, soc el Centro i avui vos porto aquest regal, i dic regal perquè me'l van regalar, l'art de ser humans de David Bueno, i l'analitzarem com sempre amb els seus punts estrella i punts tornillo. Però espera, perquè vam anar a Barcelona, vam parlar amb David Bueno i durant el vídeo podreu saber quins són els punts estrella i tornillo del propi David Bueno. Premi Josep Pla 2025. Comencem! Vaig tindre la sort de conèixer a David Bueno ja fa alguns anys en el Congrés d'Activitats Artístiques Expressives en València, on li van fer, per cert, una pregunta sobre el talent. Què és el talent? Què significa que una persona tiene talento? Per així vos deixo una targeteta amb el vídeo. I per què volíem a David Bueno i per què m'agrada este llibre? Perquè vam conèixer a David Bueno a través de xarxes, sobretot a partir de la seva famosa xerrada del BBVA, on deia això de... Es horrible limitar las horas de plástica, de música, de educación física, porque precisamente son los aprendizajes más transversales que hay. Especialmente en primaria, también en secundaria, pero especialmente en primaria, el resto de asignaturas deberían construirse encima de la música, la plástica y la educación física. La educación física, por ejemplo, exige coordinación de movimientos, pero es que exige aprender a secuenciar los movimientos. Cuando tú haces cualquier actividad física, si estás lanzando pelotas a una canasta, si primero sueltas la pelota y después haces así, la pelota nunca más llegará a la canasta. Tienes que secuenciar los movimientos. Pues bueno, la parte del cerebro que aprende a secuenciar es exactamente la misma que después nos permite secuenciar cualquier actividad de nuestra vida. Saber que primero debemos hacer una cosa y después otra, que al revés no funciona. Por lo tanto, a través del ejercicio físico estamos entrenando partes del cerebro que van a ser cruciales para leer, para sumar, para cualquier otra actividad intelectual. No solo eso, el ejercicio físico hace que las neuronas de nuestro cerebro puedan establecer más fácilmente conexiones entre ellas. Es un sistema químico, se descubrió hace 2 o 3 años, no más. Pero hacer ejercicio posibilita después poder aprender cualquier otra cosa, con mucha más facilidad que si no se ha hecho ejercicio físico. Lo mismo podría decir con la música. La música és una gimnasia cerebral. Com ja sabeu que en el canal parlem de llibres d'educació, educació física i còmics, este llibre enganxa totalment en el canal. Anem a començar a analitzar els seus punts tornillo. Començaré avui. Primer parlarem, com sempre, de la seva estructura externa, tapa dura, d'aquestes guardes. Si podeu veure, el llibre sense guardes, este. I una edició molt correcta, Edicions Destino. El teniu també en castellà, si el voleu en castellà, està en castellà i en català. D'errors tipogràfics només he trobat un en la pàgina 222, quan diu: per entendre els significats i les implicacions profundes que puguin tenir ultra dels aspectes quotidians, jo crec que és altre dels aspectes quotidians, no ultra. Després de punt tornillo, que ja sabeu que són no és algo negatiu, ara ho veureu quan el propi David Bueno explica quin és per a ell el seu punt tornillo del llibre. En la pàgina 65, però també durant tot el llibre, parla de zones del cervell. Facin falta, encara que se suposa que potser és un llibre, però bueno, és un llibre bastant obert que pot abarcar a una diana de lectors molt variada. Estaria molt bé un xicotet esquema de totes aquestes parts del cervell que ell va nombrant i renombrant i que sí, que podem mirar en altre lloc, però un annexe al final amb les parts del cervell o en la pàgina 85, ell mateix, David Bueno, fa referència a trastorns com el trastorn de l'espectre autista, el TDAH, i fa referència a que no entrarien dins el perfil neurotípic del qual estem parlant durant tot el llibre.
Seria molt interessant, i això és el meu punt tornillo, que tinguera un capítol específic on es parlara com actua el cervell respecte a la creativitat, respecte a les arts, és a dir, una xicota reflexió en algun d'aquests trastorns que cada vegada més ens trobem els docents a les aules. I ara sí, passe ja als punts estrella. Espera. Fem una cosa, que entre David Bueno i que ens diga quin és el seu punt tornillo i quin és el seu punt estrella d'aquest llibre. Bueno, pues estem així en el Congrés de Neurociencia i ens hem trobat una altra vegada a David Bueno. Què tal, David? Hola, què tal? Pues és un plaer perquè ja feia molts anys que no ens veiem. I res, te volia fer dos preguntes només del llibre de l'art de ser humans. Si tingueres que dir-me un punt estrella, una estrella és aquella part del llibre que digueres, o capítol o frase, que digueres, això per a mi en el llibre és el meu punt estrella. Què seria? Per la construcció humana, pensant especialment en l'educació infantil, primària, secundària, però durant tota la nostra vida, no podem prescindir del sentit artístic perquè està arrelat al nostre cervell. Molt bé. I després un altre, un punt tornillo. Per a mi un punt tornillo no és negatiu, simplement és algo del llibre que tu diries, així m'haguera agradat furgar un poquet més, o m'haguera agradat que ficara això i al final no ho vas ficar. Quin seria per a tu el teu punt tornillo? Parlar una mica més de la importància de pensar sobre les arts, de reflexionar sobre les arts. Ja hi surt molt, però quan les llegeixes a mesos vista dius aquí hauria pogut tornar a fer una mica més d'èmfasi amb això. La importància no només d'emocionar-nos amb les arts, sinó que siguin un instrument per continuar avançant més enllà. Molt bé, doncs moltes gràcies, David, un suplaire com sempre. Adéu, gràcies. El pròleg, eixa que ell diu miscel·lani o miscel·lània prolífica, perquè ja t'enganxa. M'encanta la redacció de David, no podríem pensar un llibre de biologia, de genètica, de neurociència. Algú podria pensar, vaya tostón, com t'has llegit això? No, és que comença ja el pròleg en una sèrie d'històries que t'enganxen perquè al final els éssers humans, el cervell, ens encanten les històries. Destaca un altre punt estrella quan parla de la importància de la sensorialitat perquè siguem qui som. Diu, som memòria, som els nostres records, però també som les il·lusions i els nostres projectes. La memòria és una de les coses que ens fa humans, també. Estic pensant en l'entrevista que vas fer a Paco Roca, per així vos deixo una targeta amb l'entrevista sencera, si la voleu escoltar, on ell mateix ho deia quan parlava del seu còmic, que també està en sèrie animada, Arrugues, com en una malaltia com l'Alzheimer, conforme la gent va perdent aquesta memòria i aquests records, comencem a deixar a poc de ser qui som. En la pàgina 50, quan diu tot aprenentatge s'inicia amb una memòria sensorial. Com més treballada estigui, com més integren tots els sentits inclosos, els que ens proporcionen dades sobre la nostra corporalitat, més eficient serà l'inici del procés. És a dir, estem parlant d'aquesta motxilla necessària que necessitem de coneixements, molt necessària per a poder rebatir i contrastar alguna de les informacions que ens pensem que és correcta quan treballem amb qualsevol IA de les que podem trobar avui en dia. Per cert, vos recomano també, ja que estem, el llibre d'Escoles que ensenyen, en el qual se parla d'aquesta necessitat de tindre sabers per a poder, a partir d'ahir, millorar el nostre esperit crític i també, com no, per a començar a crear aquestes connexions que generen creativitat al cap i a la fi. En la pàgina 54 parla de la importància de la salut cerebral i cognitiva i parla de l'estrès, de la son, de l'alimentació, de tots aquests elements que formen part d'aquesta salut cerebral i que, per cert, sí que està inclosa els elements de salut com a tals. Per exemple, estic parlant a nivell curricular en el currículum d'educació física, però a nivell social és necessari que les autoritats ficaren més interès perquè cada vegada més necessitem programes de salut cerebral. Hi ha un centre que es diu Ateneu, està elaborant un programa de salut cerebral i el porta a càrrec i que no és un tema baladí, donat que el número d'ictus, és a dir, de dany cerebral, s'estan donant cada vegada en edats més tempranes i, com sempre, la prevenció és una de les eines més importants. Perquè, com diu David Bueno en la pàgina 59, un cervell cultivat i estimulat, que fa esport, que descansa
que socialitza amb altres persones, que està ben nutrit, és un servei que multiplica per 5 el nombre de connexions. En la pàgina 60-61, bueno, durant tot el llibre, quan es parla de la plasticitat neuronal, David Bueno senyala molt important una paraula, la curiositat. La curiositat ens fa plantejar-nos problemes, ens fa plantejar-nos hipòtesis que, agafant dels nostres coneixements, de la nostra memòria i del que captem de l'entorn dels sentits, ens fa que apareguen aquestes connexions de vegades estranyes que no és una altra cosa que la creativitat. De definicions de creativitat trobareu moltes, però m'encanta aquesta que diu: una de les definicions més completes és que és l'habilitat per a qüestionar assumpcions, trencar límits intel·lectuals, reconèixer patrons ocults, observar l'entorn de manera crítica i analítica i establir relacions noves entre elements no vinculats, repensar les frases i mirar els objectes, les accions i els processos d'una altra perspectiva. En la pàgina 98, 99 i 100, quan parla del llenguatge i la percepció emocional del món, ens diu que les persones bilingües i políglotes en general veuen el món de manera diferent perquè el seu cervell ha establert rutes neuronals diferents per a entendre la realitat, per a copsar la realitat en funció dels diversos idiomes que parlen. I parla de la importància de xafardejar, sí, de contar coses entre ells, perquè d'alguna manera contribuïa als homínids a cohesionar socialment el grup. És a dir, d'alguna manera la xafarderia, no?, ha contribuït evolutivament en el cervell. En la pàgina 185 parla de la importància de les arts com a poder inclús polític, en el sentit de que són utilitzades sovint per a poder dogmatitzar per a alguns règims o al revés, o se prohibeixen determinades arts que poden resultar un recurs d'expressió i per tant també un recurs de llibertat. Estic pensant, fa poc vaig estar en el Moco Museum de Barcelona, vos ho recomano, només n'hi ha un en Barcelona, en Amsterdam i en Londres. És un museu d'art contemporani que té una extensa exposició de Banksy on podeu comprovar algunes d'aquestes maneres en què l'art té de transgredir i de lluitar contra el poder polític i per això en alguns casos se prohibeix o inclús l'art accedeix a zones prohibides o trenca en les normes establertes per a fer-nos pensar o trobar solucions d'una manera sempre diferent. Estem parlant, com no, de la importància de crear aquestes connexions neuronals que transformen els nostres coneixements en creativitat. I per acabar, tal qual fa David Bueno en la pàgina 284, m'agradaria acabar en aquesta frase del poeta català Pons Pons, on diu que la poesia és fer que l'entendre emocioni i que l'emoció faci entendre. Al final, en el llibre de David Bueno trobareu una visió polièdrica d'entendre, que ell mateix ho diu, la importància transversal de les arts en la vida humana i en l'educació i com això modifica el cervell. A més, recordeu que aprenem memoritzant, lleig, aprenem fent, aprenem aplicant, aprenem experimentant, aprenem pensant i aprenem creant. És una qüestió d'equilibri. Totes aquestes reflexions, naturalment, són discussions basades en evidències científiques. Podeu llegir, si teniu més interès, qualsevol dels altres llibres de David Bueno. I, a més, al final n'hi ha una extensa bibliografia on se pot recórrer per a llegir de qualsevol dels temes dels que tracta el llibre. Doncs això és tot, espero que vos hagi agradat l'art de ser humans de David Bueno. Si t'ha agradat, per favor, dona-li al like, subscriu-te al canal i ens veiem en altres vídeos d'educació física i còmics. Adeu!